L'aigua de consum és un producte que té uns estàndards de qualitat realment, com veureu ara, molt exigents, i hi ha molta gent que encara dubta si l'aigua de l'aixeta ens la podem beure, especialment a Barcelona. En el país en el que vivim, que tenim una escassetat de recursos, com ha comentat la Marta, no? Compareu els cabals dels nostres rius amb els cabals europeus, doncs hi ha determinats indrets on la geologia determina molt que el gust de l'aigua sigui una mica, per dir d'alguna manera, perquè s'entengui fort o desagradable. Ens passa molt en l'art mediterrani, especialment. En el cas de l'aigua, nosaltres controlem de manera contínua, des que surt de la fàbrica, entre cometes, que aquest clar serien les plantes de potabilització, al llarg de tot el seu recorregut, dipòsit, xarxa de transport, xarxa de distribució, fins que arriba a les llars dels consumidors. Per tant, és l'únic producte alimentari que es pot controlar al llarg de tot el seu cicle. És important tenir en compte que el SARS-CoV-2, el primer que s'ha de dir és que no és un virus que es pugui transmetre a través de l'aigua. O sigui, utilitzem les aigües residuals com una eina per fer un seguiment del nivell de prevalença del virus en una població. El que es determina a l'aigua residual és restes de material genètic del virus. És a dir, no virus en forma viva, sinó restes de material genètic del virus. I és cert que quan analitzem l'aigua residual, doncs trobem aquestes restes de material genètic del virus. En moments de problemes com aquests encara ens donem més compte de la importància que té l'aigua per la nostra vida i per la nostra higiene, no?